Fa uns dies, al corral del Mas Pagès va haver-hi un gran enrenou, perquè la gallina fina, en lloc d'un ou, va pondre aquell llibre, El concert més animal, de l'Anna Fiter. I resulta que el llibre ha guanyat el premi Emili Teixidor per primers lectors. I té unes il·lustracions molt divertides del Pedro Simón Ros i l'ha publicat la Galera. Què més vols? Va d'una gallina que un dia ha de marxar corrents amb els seus tres ouets acabats de pondre perquè el masover la vol agafar pel brou del sopar. Però l'atzar vol que el se separi dels seus pollets que queden abandonats al bosc, els seus ouets. I no patiu, perquè una colla d'animalons ho solucionaran tot. Oi que venen ganes de llegir-lo? Doncs la bona notícia és que a partir de ja trobareu la gallina fina que us espera a les llibreries perquè vol que gaudiu junts de la seva aventura.